amb les paraules de com l'any anterior anem a donar començament a l'acte de presentació dels gossos de les falles 2018 i la signatura testimonial de contractes amb els artistes. Així que com aquest acte no es va celebrar en l'any anterior, no em serveix per res l'encapçalament. Avui veurem la llum del que seran els nostres monuments, els que la setmana fallera lluiran en la nostra barriada i els nostres artistes fallers que aquesta nit els acompanyen explicaran la seva crítica fallera. Però abans que el fum de les paraules, amb una retòrica plagada de frases fetes que enaltim més i més les tradicions valencianes, que tots en sabem de pe a pa, ens puguen portar a l'avorriment d'un míting, m'aneu a permetre passar sense massa esperes a donar començament a l'acte que ha portat dues. Ja m'estic enrotllant massa i la casa ens ensagranar. Bo, no obstant això, donaré començament a l'acte que no és ni menys ni menys, com ja he dit abans, que la presentació dels monuments que enguany lluiran en la nostra demarcació, que al cap i a la fi és la raó de ser d'aquesta festa tan gran per a nosaltres i per a la resta del món, tal i més des que van ser declarades l'any passat Patrimoni Immaterial de la Humanitat, de la qual cosa una mica de culpa va ser nostra per ells i per altres actes que tenim a celebrar. I ara ja, sense més preàmbuls, passarem a presentar els artistes que enguany es van fer arribar amb un cercavila fins a la plaça de l'Ajuntament, a replegar els premis que han jurat aquest exercici de segur que ens concedirà. En primer lloc, cridarem a Daniel Bertó Sanchis, que realitzarà el monument infantil. Daniel fa 10 anys que va obtenir en el cervell el títol d'artista plàstic, especialista en falles i fogueres. El seu començament com a artista va ser realitzant falles infantil pròpies per a diferents comissions. Més tard va donar el salt a falles grans, plantant 2 anys a València i va aconseguir un 7 premi i un 5 premi en la secció 7ª C. En quant a premis infantils, que ha sigut el seu fort, ha aconseguit 2 primers premis a Pego i diversos segons, un 3è premi en la secció 1ª en Dénia i un 4è premi al Xemesí, entre uns altres. Desitgem que aquesta successió de premis no s'interrompisca enguany i continua amb els exercicis com fins ara. Ara Maria Jesús, nostra presidenta, en companyia de l'artista, descobrirà l'esbós de la falla infantil i l'artista ens explicarà a grans trets el tema del monument. Bueno, primer que res, bona nit a tots. Volia aprofitar un minutet només per donar les gràcies a tota la gent, especialment a la presidenta de la confiança que va depositar en mi des del primer dia. I res, simplement dir-vos que darrere d'esta falla hi ha molta il·lusió i molta gana del que dic ella, de buscar un banderí. A continuació us explico un poc de què va la falla, que com veieu és una falla dedicada a Egipte, principalment a la protagonista és Cleopatra. El lema de la falla es diu Cleopatra i companyia, i el que simbolitza, començar per la part central, és la típica llegenda de Cleopatra, del seu bany llet de burra, i a partir d'ahir ve tot el joc del que són els binots. Tenim una carrossa amb una faraona, el goril·la que deixa la carrossa perquè vol prendre el bany també, tenim el tigre en realitat no estarà sentat en la falla de veritat, està botant a més de l'aigua, i són complements buscant en animals i personatges i xiquets que estan jugant en un ambient d'Egipte. Tenim els exploradors també, que estan explorant l'Egipte, mesclem un poc el temps, el que és la realitat antiga, el temps modern, i després ja buscarem detalls. La mòmia la simbolitzar més en un gat i un gos, que està jugant en ella, intentant llevar-li un poc en el rotllo d'estes còtex, tirant un poc de la venda per llevar-li, sempre buscant les coses que siguin un poc divertides. Resulta una falla divertida per a xiquets i també per a majors, que podeu veure-la i disfrutar en ella. Si voleu, el minut d'exposició, per exemple, no està en el desbós, s'ha dissenyat a part i us explico un poc més o menys del que hi ha. És una escena que simbolitza un sarcòfago que està obert, una mòmia dins, però tota no va a braços i tot, i està un faraonet, la Cleopatra dalt, i estan pintant els colorins, hi ha un gosset vestit d'explorador que s'assuma pel costat, alguns detallets també, un xiquet explorador també que s'assumarà per darrere el sarcòfago,
i a partir d'ahí portarà uns detallets, són uns parlaments més, les cosetes. El primer que simbolitza els dos xiquets que estan fent la trastada, estan pintant la mòmia, que no es pot manejar. La faraona porta un gat a l'ombro i està pintant la mòmia, no té el rabo del gat, està pintant-lo, un gato li está aguantando el pobre pintura. Será una escena de varios minutos, súper divertido. Para explicar, la idea final siempre es que agrade Chiquet y agrade Machowski. Sea divertida para todos. Tot seguit, solament falta, amb la signatura de la presidenta i de l'artista, seguirà el contracte entre ambdues dues parts i desitjar-nos Sol Mundo per escoltar el nom de la falla quan es facin públics els premis a les diferents categories, el dia 15 de març. Bé, ara preguem a Lola Mari Vallès, fallera major triada per a l'any 2018, que s'acoste per a continuar amb l'acte. L'artista que realitzarà enguany el monument major és Fran Santonja. Per favor, Fran. Com podeu apreciar, Fran també és un jove artista, però que porta ja més de 20 anys plantant monuments. Els seus inicis van ser en les fogueres d'Alacant, on han exercit gran part de la seva vida artística, plantant en diferents comissions com a Sant Blas, Sant Anton Valls, Los Ángeles, Monches Sant Fas, Nou Valley Park i Florida Plaza de la Villa, entre uns altres, guanyant diferents premis en cada una de les seccions. Des de fa quasi 10 anys va donar el salt a les falles, plantant de grans companys per Ripoll, Guillem Sorolla Recaredo, cartells Litógrafo Pascual Abad i Virgen de la Cabeza José María Mortes d'Erma, entre unes altres. També ha plantat en diferents ciutats com Calp, Elda, etc., aconseguint diferents premis. Desitgem que el monument del qual en aquest moment Lola, nostra fallera major 2018, al costat de la presidenta, descobrisca l'esbós de la falla que plantarem enguany. Siga l'enveja de totes les falles de València. Ara Fran ens explicarà el tema que ha triat per a fer-nos guanyar enguany un premi. Bueno, buenas noches. Disculpadme que os hable valencià, pero bueno, en primer lugar, daros las gracias por confiar en mí y en mi equipo para la realización de la falla de este año, la falla adulta. Es cierto que el 98% de los monumentos que hemos plantado en Valencia se han llevado premios. Esperemos que este año volvamos a coger un palet, voy a ver aquí. Y bueno, este año vamos a tratar el tema de la naturaleza, ¿no? La madre de la naturaleza que está representada en el centro, es la que preside la falla y le acompañan una serie de mariposas muy coloridas. Ella es la encargada de enseñarnos pues, a cuidarla, ¿no? En los bajos tocamos los temas a forma de sátira, pues, temas políticos y falleros. Y la parte trasera totalmente lo contrario. Es una falla más tenebrosa, más oscura, no guardaremos la compostura, pero va a ser una falla a dos bandas, ¿no? La colorida por delante y la trasera con sorpresa muy tenue. Nada, espero que os guste. Este año, para que veáis más o menos, como ya tenemos todas las medidas sacadas y todo lo que teníamos que medir ya está, pues he traído una pequeña maqueta que es la que nos ha servido para medir y quiero que así podáis ver las proporciones ya en 3 dimensiones, porque en vez de en un papel 2 dimensiones, así os hacéis más o menos la idea. Entonces, le pido a la fallera mayor que poco a poco te la casi bien. A ver.
Bueno, esta maqueta, como ya hemos terminado de ver y todo, es un pequeño sello que queremos hacer a la Fallera Mayor para que se lo quede ella y tenga un recuerdo, tenga un recuerdo para que se acuerde y pueda contar más fallas. El no de la exposición va a ser sorpresa, va a ser un guion muy trabajado, estamos trabajando para que podamos optar por lo menos a una sección que sería un plazo. Y nada, espero que os guste y daros las gracias para que, pues, nada, por dejarme que vuestros sueños se conviertan en cosas. Ara són les bandes que hi ha contractes amb les signatures de l'artista i de la presidenta en presència de Lola, nostra fallera major, per a 2020. Únicament ens queda desitjar que molt d'èxit amb la falla gran, perquè té èxit per al nostre. I aquesta serà una raó més perquè seguisques plantant-nos el monument molts anys més. Donem pas a que la nostra presidenta ens dirigís con les paraules. Bueno, yo quiero llamar también a Dani así para tener presencia en estos dos artistas para el ejercicio 2018. Nada, daros las gracias por que estéis aquí. Es la primera vez que hacemos pues este acto y pues la verdad que es ilusionante. Yo tengo mucha confianza en vosotros y en el trabajo vuestro. Y nada, que espero que esta andadura que hemos empezado este año pues tengamos unos buenos resultados en la noche de la planta, que si tenemos suerte y el jurado pues de vuestro trabajo, vuestro buen trabajo hecho, pues podamos ir al ayuntamiento a recoger un palet y que podamos contar con vosotros muchos años más. Muchas gracias. Una vegada ja presentat un esbossos i estampades de signatures que ens comprometen amb dues parts per a intentar que aquest siga un èxit, solament es queda desitjar deixar que passen els dies i esperar que els nostres desitjos es facin realitat. Que ja va sent hora perquè ens ho mereixem, no? I ara brindem pels èxits que de segur que ens esperen i pels que vindran en pròxims anys. Però primer posem-nos en peu per escoltar el nostre himne regional i seguidament l'himne de la nostra falla.
ritmo de guitarra moral. A la vid del año frene, recitores y jardines, y estas consultadas con satis esperen, un satis de multa y de roces piden. Juan Pacheco de Sabayer, de nuestra demarcación, el cadete va a salir y la historia de Dios.